El govern cessa el president del Consorci Hospitalari de Vic, Jaume Portús, per l'1 d'octubre. Es presenta un estudi pilot a Torelló que es va fer entorn l'últim carnaval de terra endins. Estudiants de secundària de Vic surten al carrer per manifestar-se en defensa del referèndum. Sebastià Raurell agafa el càrrec de nou delegat del Banc d'Aliments d'Osona com a substitut de Xevi Ferrés. La Generalitat ha substituït aquest dimecres presidències i altes esferes de consorcis sanitaris catalans, posant el conseller de Salut, Toni Comín, al capdavant de la institució i als comandaments del departament en segones i terceres files. Fonts del Partit Socialista de Catalunya han vinculat el moviment al fet que dels socialistes depèn la votació de centres d'atenció primària el diumenge. D'altra banda, tot i les especulacions dels socialistes, fonts del Departament de Salut ja han confirmat a Canal Taronja, Osona i Moianès que, efectivament, la mesura es pren per garantir el dret a vot dels treballadors sanitaris aquell dia i no té a veure amb el fet que aquest diumenge alguns centres d'assistència primària siguin centres de votació. A la comarca d'Osona s'ha cessat a Jaume Portús, president del Consorci Hospitalari de Vic. Portús era presentat el mes de maig de 2011 pel director del Servei Català de Salut, Josep Maria Pedrosa, com a nou president del Consorci Hospitalari de Vic. Comín assumeix, doncs, a partir d'ara la presidència de 29 consorcis o entitats públiques, entre elles el Consorci Hospitalari de Vic, l'Institut Català de la Salut, el Sistema d'Emergències Mèdiques o el Banc de Sang i Teixits, convertint així a Comín en l'última autoritat que faciliti permisos que es donin al personal sanitari que aquell dia hagi de treballar per poder anar a votar. El Carnaval de Terra Endins de Torelló té una participació de 22.000 persones i un impacte econòmic de més de 500.000 d'euros. Així ho ha confirmat un estudi que ha donat a conèixer a fons aspectes d'ordre social, cultural, mediambiental i econòmic de la festa. Quin és l'objectiu? Resumit molt sintèticament, doncs està aquí apuntat, tenir un coneixement el més ampli i complet possible sobre la contribució del Carnaval Terra Endins de Torelló al municipi, en termes de creativitat, cohesió social, identitat cultural, qualitat de vida i riquesa. Evidentment, això és un tremendament ambiciós i ha estat molt difícil sintetitzar-ho i diguem, que quedés de manera, esperem que quedi de manera prou clara i entenedora i diguem, totes aquestes dimensions tractades en alguns casos amb algunes limitacions que hem tingut, però de manera prou rica. Està clar que el Carnaval de Torelló és el gran esdeveniment festiu del municipi de la Vall del Gès i per aquest motiu s'havia lluitat durant anys per aconseguir un estudi d'aquestes característiques. Fins que enguany la Diputació de Barcelona ha donat suport per la creació d'un estudi pilot que ofereix unes dades d'interès rellevant. És molt valuós tenir aquesta prova pilot que hem fet a Torelló per poder-la replicar després a altres municipis de la província i tenir més eines d'anàlisi de l'activitat cultural que es fa en el territori. Un estudi que per l'organització de l'esdeveniment és una molt bona oportunitat per fer una sèrie de canvis de cara a futures edicions, per tal de millorar la festa i permetre que el Carnaval de Terra Endins de Torelló segueixi sent un dels millors de Catalunya. Uns 300 estudiants dels instituts de Vic s'han manifestat aquest dimecres al matí en defensa de l'1 d'octubre. Amb crits de votarem o independència, una marxa encapçalada amb la pancarta 1 d'octubre fem història ha sortit de l'edifici del Sucre fins a la plaça Major de la capital d'Osona. Durant tot l'itinerari, una xaranga ha posat la música a la concentració d'estudiants. La vaga estava convocada pel CPC i ens han acceptat la vaga des del Callís i hem anat a les dues primeres hores, però després hem sortit per anar a la manifestació. Hem començat al Sucre i del Sucre hem vingut aquí a la plaça. M'imaginava que seríem menys gent, perquè normalment totes les convocatòries del CPC són menys gent, però avui ha estat bé.
ens han convocat al meu col·le, si més no, no gaire ben organitzat. Ara he de tornar a col·le les dues últimes hores. Però bé, un cop som aquí hem anat al Sucre i tots ens hem reunit fins aquí i cridar, cridar i cridar. Ens van dir que sí que podíem fer vaga, però que havíem de portar una justificació i llavors que ells no avançarien matèria per la gent que no fes vaga, ja que molts d'aquests professors estaven d'acord en aquesta vaga. El Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans va convocar per aquesta setmana dos dies de vaga als instituts en suport al plebiscit d'autodeterminació de l'1 d'octubre, dimecres i dijous. El sindicat feia una crida als estudiants a sortir a manifestar-se envers, segons les seves paraules, a l'ofensiva judicial i policial de l'Estat espanyol, que vol impedir la celebració del plebiscit d'aquest diumenge. Sebastià Raurell es converteix en el nou delegat del Banc dels Aliments a Osona, després de substituir a Xavier Ferrés. El nostre company de Canal Taronja, amb una gran experiència en el sector social, assumeix el càrrec com un nou repte i esperant estar a l'altura del doctor Ferrés. És un nou repte i un plaer doncs, poder col·laborar amb la gent del Banc d'Aliments. És evident que estem en una època que malauradament fa massa falta i per tant, doncs bé, quan m'ho van demanar, la veritat és que al veure tanta gent involucrada de forma voluntària, doncs pràcticament tot i que sempre vas ple de feina, no em vaig poder negar. Amb el Xevi Ferrés estem molt en contacte, jo li vull agrair doncs, la tasca que ha fet fins ara, ja ho han fet des del Banc d'Aliments, lògicament, però a banda de tenir aquesta relació tenim una molt bona amistat. A partir d'ara, un dels reptes a curt termini és el gran recapte, que es fa a principis de desembre i que any rere any recull milers de quilograms d'aliments pels més necessitats. El que sí és més imminent serà el gran recapte que es fa a primers del mes de desembre. Aquí és la prova de foc, és on Osona s'hi volca i on cada any sol ser un èxit. I per tant, a partir d'aquí, ara començaré a treballar en aquest tema. Els propers dies ja tinc una reunió amb tots els delegats diferents que hi ha a la nostra comarca d'entitats, a Càritas, Creu Roja, etc. I per tant d'anar perfilant doncs, diguem, aquest gran recapte que és una de les activitats més destacades del Banc dels Aliments. La lluita contra la fam, la pobresa i l'exclusió social són els principals objectius del Banc d'Aliments d'Osona, que contribueix destinant els excedents alimentaris recuperats i distribuint-los a través d'entitats socials especialitzades i homologades que disposen de menjadors socials, centres d'acollida i que reparteixen lots a famílies. Verònica Villar, exalumna de Forja Artística de l'Escola d'Art i Superior de Disseny de Vic, és des d'aquest mes de setembre campiona de Forja a escala mundial. Tot plegat després de guanyar el primer premi en el concurs internacional de disseny en forja, celebrat a Estia, una petita localitat de la Toscana. L'artista es va inspirar en les cuques de llum a l'hora de dissenyar els fanals, que aquest any es proposaven com a tema del concurs. I la seva proposta va fer que guanyés el primer premi, la qual cosa comporta fer-se amb una medalla i una litografia, però sobretot poder veure a una localitat italiana uns fanals de firma catalana. Tot i formar-se a l'Escola d'Art i Superior de Disseny de Vic i treballar al PENS, Verònica Villar viu a Santa Eugènia de Narellà, un petit poble de 12 habitants de la Cerdanya. L'artista explica a Canal Taronja, Osona i Moianès la seva participació al concurs. Ja l'any passat vam anar al concurs de Forja. I llavors vaig saber que feien el de disseny també i vaig pensar, com a mi m'agrada molt dibuixar, i pensava, l'any que ve t'hi apuntaràs. Un mes abans ja vaig saber que anava de Faroles, no? I llavors se'm va imaginar el poble, és un poble molt maco, i em vaig imaginar com m'agradaria que estigués il·luminat, no? Aquella plaça i tot això. I com m'agrada molt la natura també i m'agraden les formes que té la natura, doncs vaig pensar en una cuca de llum. Vaig estar fent dibuixos fins que vaig trobar el que més m'agradava. Preguntada sobre el futur de la Forja Artística, Verònica Villar es mostra optimista. Bueno, és un tema una mica complicat, perquè clar, hi ha molta competència i poc coneixement del que és la forja, no? I avui en dia les màquines fan moltes coses. I si el client no aprèn a veure la diferència entre una cosa o l'altra o a valorar-ho, doncs és una mica més complicat. I la forja, bueno, ara està una mica així, a veure si la revifem una miqueta
i s'ensenya tot el que es pot fer. Hi ha diferents tipus de forja, no? També és una tonteria no aprofitar la gran maquinària que tenim ara, no? Et dona moltes més possibilitats de fer coses. És molt maca la forja clàssica i té un valor increïble, no? I visualment és molt atractiu. Però, ostres, si tens un soldador, no sé què, segons quina peça vulguis fer, crec que és important que tinguis estris que t'ho facilitin, no? L'artista explica també la seva actualitat professional, que ara per ara passa ni més ni menys per l'elaboració de dissenys per la Sagrada Família de Barcelona, des del taller d'Alpens, on porta 2 anys treballant. Treballo a Alpens amb l'Enric Pla i treballem per la Sagrada Família. Ja fa 2 anyets que hi soc jo allà. Ara hem acabat de fer els bancs de l'altar, que em sembla que ja els han ensenyat, i bé, estem treballant bastant allà. Clar, i és un honor. Verònica Villares la mostra que, tot i ser el sector de la forja un món molt masculí, l'ofici no entén de gèneres, sobretot perquè, tal com demostra el talent de l'artista, la força física és un detall molt mínim. Aquest dissabte 30 de setembre torna la Fira de la Mercè de Calldetenes. La Fira del Comerç i la Bona Teca proposa per 6è any una completa jornada a l'aire lliure per descobrir als visitants el bo i millor d'aquest municipi osonenc. Un any més inclourà un ampli programa d'activitats complementàries que no pararan fins la mitjanit. Els visitants podran gaudir de la gastronomia i l'artesania local, del mercat de pagès, de propostes per als més petits, de concursos, com ara el de pintura ràpida, de la cuineta de la fira, i un any més les botigues sortiran al carrer, perquè la Fira de la Mercè esdevingui un gran aparador a cel obert de Calldetenes. És una fira que, com cada any, el que vol ser doncs, un bon aparador del que és doncs, el poble de Calldetenes i, sobretot, del seu comerç i del seu producte de qualitat que tenim aquí al municipi. No? Vull dir que, si recordeu, doncs, l'esperit que tenim a la fira és una fira en la qual doncs, tots els comerciants i serveis de Calldetenes surten al carrer d'una manera visible, tallem el que és doncs, el carrer Gran i Avinguda Pau Casals, la carretera, perquè la gent pugui doncs, passejar, gaudir doncs, de les parades i de totes les activitats que acompanyaran doncs, a la fira. Per primer any, la Fira de la Mercè acollirà un sector gastronòmic convidat i es concretarà en una mostra de formatges i productors làctics artesans del Ripollès. El show cooking d'enguany anirà de la mà de Romà Prat, de Laufer Street Food, que ens mostrarà els passos per elaborar diverses salses i acompanyaments per a plats de street food. Tot seguit es coneixeran els guanyadors del 4è concurs de melmelades de la Fira de la Mercè. Des de les 10 del matí fins a les 10 de la nit, la fira convida a passejar entre els estants per tastar els millors productes dels mestres xarcuters, cansaladers i pastissers locals, participar en concursos, prendre part a tallers, badar entre els estants d'artesania, veure dansa i moure el cos, jugar amb la mascota. A l'edició d'aquest 2017 hi prendran part una 60ena d'estants. A l'escenari de la plaça 11 de setembre es presentarà una de les novetats d'aquesta edició, el 1è concurs de pintura ràpida. Sota el títol Mirem la Fira de la Mercè, oberta a artistes de totes les edats. La programació d'aquesta 6ª Fira de la Mercè la completen altres activitats, com el call de country, la trobada de puntaires, exhibicions de dansa, sardanes, una exposició de vehicles dels anys 80, música en viu, un circuit de segways. Al mateix temps, la fira es vol convertir en una fira de pel·lícula, ambientant els racons i els comerços en el món del cinema. La Fira de la Mercè es consolida com a fira que respecta el medi ambient i per primer any la totalitat de parament de la taula i dels vasos seran compostables i ecològics.